I aquí estem en viu i en directe quan passen 16 minuts de les 10 del matí i estic amb una bona representació de treballadores del SAT, del Servei d'Atenció Domiciliària. Tenim al meu costat a la Pilar Nogués, que és la presidenta del Sindicat de Cuidadores Professionals de Catalunya. Molt bon dia, benvinguda. Hola. Venen bon amb les seves samarretes reivindicatives, que això sempre fa equip, no? Lourdes Bernal, membre d'aquest sindicat, i la Maria Jesús Vázquez, també membre del sindicat i treballadora, cuidadora professional. A mi m'agradaria, perquè és una mica complicat tot plegat, una mica llarg, que de la manera més senzilla, més entenedora, perquè al final estem treballant per la gent que ens escolta des de casa o des de la feina, que expliquéssiu quina és la vostra reivindicació, per què esteu en lluita. Hola, bon dia en primer lloc. Gràcies per donar-nos a veu, gràcies per convidar-nos a aquest programa. Només faltaria, per això estem. Gràcies pel vostre compromís. Bé, nosaltres traslladem aquesta problemàtica, comença al febrer del 2021. Nosaltres enviem una carta a l'alcaldia traslladant la nostra preocupació perquè passàvem subrogades amb una empresa licitant nova, no? Uh-huh. Ja sabeu que cada 4 anys aquest servei és un servei de la cartera de serveis socials de l'Ajuntament de Premià de Mar, el qual, quan una persona està en situació de dependència, pot reclamar aquest servei per la llei de la dependència. Sí, sí, sí. Nosaltres enviem una carta a l'alcaldia dient que estem amoïnades perquè sabem que entra una nova licitació i això comença al febrer. Imagineu, el 22 de febrer del 2021 tenim la primera reunió amb l'alcaldia. Estem parlant ja de fa 2 anys. Sí, estem parlant de... Imagineu la problemàtica si ve d'enrere. Llavors ens donen una cita a l'alcaldia, tenim una reunió amb l'alcaldia i ens expliquen, bueno, pues això, que som un servei essencial, que la nostra tasca és indispensable. És veritat, sí, sí. Sí. I que, bueno, que ens expliquen també pues, tota la... des de que comença aquest servei el 2011, que s'aprova al SAT, aquest servei a l'Ajuntament, i que entren 2 empreses a licitar per portar aquest servei, uh-huh. que una és la Fundació Pere Mata, sí. i l'altra és Clece, de Florentino Pérez. Uh-huh. I que aquestes dues empreses s'han presentat per portar aquest servei. Llavors, gana la licitació Clece, perquè uh-huh. es presenten amb el preu més baix, i comença el 2012 comença aquest servei. Es renova fins al 2017, que el 2017 passa, que és el mateix accent social, que és la mateixa filial del grup ACS, de Florentino uh-huh. Pérez. Sí, sí. Llavors, ens diuen que a partir del març del 2021 s'acabarà i no serà més prorrogable a Florentino Pérez, uh-huh. que passarem amb una empresa que es diu Sesmar, que començarem a partir del març del 2021. I llavors comença a portar el servei, Sesmar, del grup CERS, i aquí comença la problemàtica. Per què? Perquè comença aquesta empresa a mal gestionar. Nosaltres enviem una altra carta. A mal gestionar en quin sentit? A mal gestionar, doncs mira, tot l'incompliment del conveni. No ens paguen ni els 20 minuts d'esmorzar. No ens paguen els 20 minuts i llavors comencen una desfase. Nosaltres uh-huh. treballem amb una bossa d'hores, treballem amb unes hores sí. i comencem a tenir un excés d'hores, tant hores extres com unes hores negatives. Nosaltres, quan un servei cau, uh-huh. que és per defunció o per entrada a ingrés de residència, aquelles hores l'empresa comença a dir que nosaltres li devem a l'empresa. Ah, mira. Sí, sí, sí. Que curiós, t'imagina't. No? Ja. No, és que no ens ho paguen. Aquelles hores no ens les paguen. Uh-huh. Nosaltres arribem i llavors nosaltres enviem una carta a l'Ajuntament dient que, que aquesta empresa el 29 de setembre, oi, noies? El 29 de setembre tornem a tenir... Si alguna vol intervenir en algun moment, sí. cap problema, eh? Per això esteu aquí, eh? Fa molt bé. Sí, sí, sí. Sempre hi ha una que ho fa molt bé, les altres calladetes. Sí, bueno. Però no passa res, eh? Perquè si voleu intervenir, sí. cap problema. Sí, al setembre, de no, noies? Vam tenir la reunió al setembre del 2021. Al setembre del 2021 es posem a l'Ajuntament que tenim un desfasament de les hores i que no compleixen el conveni. Que nosaltres diem que sabeu que no podem tenir més de 80 hores extres a l'any i nosaltres ja en portàvem 100 i pico d'hores extres, que sí, no es les pagaven, les hores extres. Però és que, a més,
aquesta empresa marxa al març, va ser? Al març del 2021, aquesta empresa, per al mal funcionament i el desfasament que teníem de la nostra i la mala organització, nosaltres tenim unes reivindicacions i unes queixes, i arran d'aquestes queixes s'acaba el contracte amb aquesta empresa. I tornem a Florentino Pérez. Tornem. Però el problema ve quan aquesta empresa marxa i se li detrau de la nòmina de les treballadores, se'ns treuen aquestes hores negatives. O sigui, es fa com una neteja d'hores i com si comencéssiu de zero. Sí. Quan teniu ja aquestes hores al vostre favor, no? Teníem unes hores a favor, d'acord, sí. Però ells ens van treure. Ells deien que aquestes hores que havien perdut els usuaris ens les traurien de la nòmina. Hi ha treballadores que aquell mes no van cobrar la nòmina. Els hi van treure tot, lo de la nòmina. Tenim una treballadora que tot el mes li van treure. Sí, sí. Bueno, n'hi ha més d'una, eh? Més d'una treballadora... Parla al micro, que si no se t'escolta bé. Més d'una treballadora, sí. Més d'una treballadora que aquell mes no va cobrar. Això suposa per qualsevol treballador del món no cobrar una nòmina al mes que toca, no? A més que no estem parlant aquí de sous altíssims, ni molt menys. Estem parlant de sous, tu m'ho explicaves l'altre dia, que de vegades no arriben als 1.000 euros o no arriben ni als 1.100 en el millor dels casos, no? T'inc entès? No arriba, no arriba. Que va bé. Però, bueno, el sou que sigui és vostre i no cobrar la nòmina un mes. Tots ens podem imaginar com a treballadors el que suposa. Seguim, seguim, Pilar. Bueno, pensa que el 75% de la plantilla del SAT, normalment el 75% de les plantilles, està menys de 29 hores. Estem parlant d'una mitja de 700 euros al mes. Pues imagina, clar. Sí. Per nosaltres és que és molt precarització. Sí, sí. Llavors nosaltres estem dient, com pot ser que unes empreses que tenen 80 milions d'euros com el grup CERS de beneficis no sigui capaç de pagar 8.000 euros a 17 treballadores en total? Clar, és que estem parlant, tu quan em vas dir 8.000 euros vaig dir, home, però és que estem parlant entre 17 dones, vull dir que al final, i és igual, són 8.000 euros que són vostres, 8.000 i escaig, i ningú es fa càrrec d'aquests 8.000 euros llargs. L'empresa que Clefe, de Florentino Pérez, sí. Clar, ella diu que si l'altra empresa té solvència, perquè ella té que fer-se càrrec d'aquest gasto. Home, i en el fons jo crec que tenen raó, perquè segons la llei, jo no sóc advocada ni molt menys, no? Però el deute el teniu amb l'altra empresa. I heu iniciat alguna, no sé, alguna demanda, alguna denúncia perquè pagui l'empresa que us ha de pagar realment, no? Sí. Nosaltres vam fer una... Es va fer dos de les treballadores i després... Sí. Dos treballadores i després, col·lectivament, vam fer una denúncia a inspecció, la qual la resolució va tenir a favor. I va dir, aquesta resolució ens dona a favor que aquestes hores no són imputables a la treballadora, sinó són imputables a la mala organització de l'empresa. Clar, si tu no em dones feina, després no em diguis que jo et dec aquestes hores. Perquè segons el conveni, que per això estan els convenis, no? Per respectar-los, per utilitzar-los, és així com s'ha d'actuar. El conveni diu això, no? Clar. Que aquestes hores us les han de pagar. Sí, imagina't, no? Que tens una reunió, que el senyor alcalde, que té una reunió, tres reunions a la setmana, i pel que sigui que no és imputable al senyor alcalde, li anulen aquestes reunions. Suposo que el senyor alcalde cobrarà aquell mes. Home, segur que cobrarà. Vull pensar que sí, evidentment. Com tothom que fa una feina, les feines s'han de pagar. Allà on nosaltres el que sempre estem reclamant, dic, escolta'm, se m'ha caigut un servei, se m'ha caigut un usuari, posa'm un usuari nou, que segur que hi ha una llista d'espera important. Sí, sí. Posa'm un usuari nou. Allà on utilitzen aquesta bolsa d'hores per fer bullying a les treballadores. De quina manera us heu sentit assetjades? Bueno, nosaltres vam ser insultades, vam ser amenaçades, vam ser callades, perquè nosaltres vam tenir una reunió amb l'empresa, amb els directius de l'empresa. D'aquesta última o de l'anterior? De l'anterior. De l'anterior. De l'anterior, per reclamar això.
i vam ser amenaçades, vam ser coaccionades i vam ser callades, no? Perquè sempre aquestes empreses... Però d'això hi ha testimonis? Això van ser les representacions. Jo vaig estar en aquesta... Sí, més d'una persona, o sigui... Sí, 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 va ser una mica amb una prepotència total. Ja. Què us deien, per exemple? De quina manera us... Tot era mentira. Eso es mentira, eso no lo hemos dicho, aquello es mentira, claro. Con que todos te posaban de acuerdo, arribaba un momento claro. Que no sabías realmente claro. Si estabas diciendo la verdad o la mentira. Sí, ¿no? Sí. ¿Saps? Bueno, Déu-n'hi-do. Tenim una sentència que avala que aquestes clar. Hores ens les han, que no ens tenien que haver retret del nostre salari aquestes hores. Per tant, teniu una sentència uh-huh. en ferm. Uh-huh. Que, segons la sentència, ara hauria de pagar aquesta empresa. Uh-huh. Suposo que ha condemnat aquesta empresa i ha dit aquestes senyores tenen raó, se'ls sí. ha de pagar. I ara en quin moment esteu? Silencio total. Sí, nosaltres vam tenir reunió al novembre. Vaig enviar personalment una carta a l'alcaldia, al senyor Navarro, dient que teníem una reunió i que teníem que solventar aquest problema, que teníem una sentència i que això ho portàvem arrossegant des del 2021. Clar. Que, bueno, hem tingut moltes reunions, ja ho veieu. Portem des del 2021 sí, en reunions sí, amb l'alcaldia. Dos anys de reunions, sí. Que l'altre dia el senyor Navarro, en una entrevista, vaig veure que ell solucionava els problemes amb un cafè. Va comentar, nosaltres portem quatre cafeteres ja amb ell. Portem quatre cafeteres. Vull no, dir que... és una bona fórmula de bueno, asseure's amb una persona, fer un cafè i parlar. Però a part de parlar, evidentment, no. S'han de resoldre els problemes. No? Volem cobrar. Aquí estem. I al moment actual... vosaltres suposo que això teniu advocats que se'n fan càrrec, que us diuen els vostres representants legals. A l'última reunió va ser això, per al voltant d'abans dels Reis o pels Reis va ser la última reunió a la qual ja nosaltres ens vam posar en ferm i li vam dir, tenim una resolució, a aquestes hores se'ls ha de tornar a les treballadores perquè se'ls hi va treure de les nòmines. Clar. I se n'ha de fer càrrec. Ens és igual qui, però s'ha a més, és que el senyor Navarro es va comprometre personalment a sí. solucionar el problema. Va dir, no, teniu una tasca, la vostra feina... Jo... És que és molt important. Tots els que hem tingut una persona dependent, i jo m'hi conto a casa, sabem la importància i lo malament pagat, a més, que està, que això fa molta ràbia, no? Però, bueno, això ja seria un altre debat, però és que sou imprescindibles, així de clar. Llavors, en aquesta última reunió, que us ha dit el Rafa Navarro? Aquesta última reunió que vam tenir es va comprometre i li vam dir, i llavors li vam dir, escolti, miri, dic, nosaltres volem cobrar. Ja estem cansades de reunions, estem cansades de paraules i de cafès. Volem cobrar. I volem... Normal. I ens és igual perquè si no posarem una demanda col·lectiva. I llavors es va ofendre. Es va ofendre i va dir que no l'amenacéssim i va dir que, escolti, no és una amenaça, dic que és una realitat. Nosaltres volem cobrar i això ja tenim sentència que hem de cobrar. Dic, sisplau, dic, o vostè se'n fa càrrec de la deuta o no ens queda més remei que posar una demanda. I dic, no volem arribar aquí, però demandarem a l'empresa sortint, a l'entrant, al Consell Comarcal de Maresme i a l'Ajuntament de Premià. Dic, i no volem arribar a aquest extrem. Dic, faci el favor de solucionar aquesta problemàtica. Se'ns va tancar la porta. Des de llavors ja no tenim... Aprofitem que estem aquí prop del senyor Navarro per dir que si es pot apropar i saludar i el convidem nosaltres amb un altre cafè. El convidem nosaltres amb un altre cafè. Dic, i a veure... Cafè amb solucions. Amb solucions. Definitives, no que volem... és el que voleu. Sí. Que estem parlant de 8.000 i escaig euros que... home, per vosaltres és una xifra important, però és que estem parlant entre 17 dones que ja cobren uns sous patètics, de debò, que és que jo crec que ja no arriba ni ara mateix ni el sou mínim, no? Perquè el sou mínim ja hi ha pujat, el salari mínim. Sí, no, per tant... Tenen, no tenen contracte ja. Sencer, doncs clar, llavors sí que sí, cobren. Sí, clar, clar. Bueno, noies, jo, a mi m'agradaria que això se solucionés el més ràpidament possible, que poguéssiu tancar, perquè a més això produeix un desgast mental i físic important. Aquestes coses són dures de portar i necessiteu ja una solució, perquè ara vosaltres sou tres aquí,
Però això vol dir que hi ha 14 que segurament us estan escoltant, a part de la nostra audiència, no? I estan també, hi haurà situacions de tot tipus, no? Molt, molt precàries i estaran ja amb moltes ganes. No sé si... Està clar que això s'ha d'acabar, no? Però alguna vegada us heu posat aquí aquestes samarretes al sindicat, no? Estem molt reivindicatives. Pilar, quan parlàvem amb tu em deies que teniu la moral molt alta, que no ho deixareu perdre i que teniu moltes ganes de lluitar, però seria bo allò que diuen, de vegades més val un mal acord que un bon judici, no? Sembla que sí, és una cosa clar, així. Sí, sí. Això sempre és desagradable, és més llarg que encara... Mai s'hauria d'arribar a aquestes coses, però de vegades és l'única solució que queda, no? Quan piques a les portes i no et fan cas. Home, nosaltres esperem que arribi bon port i que les treballadores un altre cop no hagin de posar del seu sou per fer una altra demanda. Perquè vosaltres, clar, ara amb els advocats que esteu pagant, a sobre és una despesa que heu tret vosaltres dels vostres sous o dels sous de les vostres parelles. També vull dir que és un esforç afegit més... És un esforç que avui en dia és que no podem, no ens podem permetre, perquè ja ho estem dient, són treballadores que estan cobrant 700 euros al mes, que per nosaltres és un sacrifici posar una demanda, però que si ho hem de fer-ho... El que passa que ara hem parlat amb l'equip jurídic i segurament que la setmana que ve començarem un crowdfunding. Per recollir diners per poder iniciar la demanda. Per iniciar la demanda. Que esperem que no arribi a terme i que d'aquí a una setmana... O sigui, esteu dient d'alguna manera que a qui li toqui té una setmana de termini per posar-se les piles i arribar a un acord i dir, doncs tal dia cobrareu. Sí. De totes maneres, la setmana que ve començarem un crowdfunding i perquè ja no esperem més. No esperarem més, vull dir que... De quina xifra estaríeu parlant per posar una demanda així per començar? Aquestes coses de vegades després van sumant. Normalment les demandes col·lectives ens assolen que ja n'hem posat una, perquè nosaltres també vam posar una perquè no ens volíem pujar el 8% de conveni i vam haver de posar una demanda col·lectiva per cobrar aquest 8%. I ens va costar de 2.000 a 3.000 euros una demanda col·lectiva. Sí, sí, clar. Són diners. Home, són molts diners. Per nosaltres sí. Per nosaltres sí. Per tothom, eh? Per tothom que sigui treballador. Però és que a sobre, vull dir, la càrrega aquesta que ja porteu de 2 anys de reunions i de patiment i de lluita, home, això... A veure si s'acaba. A veure si s'acaba i amb el millor resultat que ha de ser fer justícia, que podeu cobrar aquests diners que són vostres, que ja teniu una sentència en ferm i que us toca. I la llei és la llei i s'ha de complir. Alguna cosa més que necessiteu explicar davant d'aquests micròfons? Sí, comentar això, que nosaltres, com a sindicat, un dels nostres objectius és municipalitzar aquest servei, humanitzar aquest servei, perquè penseu que és un servei essencial i és un servei que està en mans de Florentino Pérez. I això no pot ser. Veig que el tens molt enfilat. Sí, el tinc molt enfilat perquè és que l'hem patit molt, eh? L'hem patit molt i l'hem patit a pandèmia. Sí. Personalment l'he patit a pandèmia i pensa que és que no et donen ni el que és el fonamental. Jo personalment vaig tenir una bata amb 8 anys. Una bata. Que és de conveni d'Estatut de Treballadors i de contracte, perquè signen uns plecs de condicions públic o privats amb aquestes empreses i no compleixen. Que dius, escolta'm, que s'estan com a la Ferrovial, s'emporten els diners públics dels serveis de l'Ajuntament i de la Generalitat, s'estan portant els diners públics de tothom. Ajudes que han rebut aquestes empreses i després se'n van a fora. I després tributen fora. Bé, Pilar, escolta, Pilar Nogués, presidenta del Sindicat de Treballadores a domicili, de treballadores professionals de servei d'atenció domiciliària i treballadora com ho és la Maria Jesús Vázquez o la Pilar Nogués i les altres 14 que estan, havia de venir una altra, la Clara, però li ha sortit un servei. Està de servei. La feina és la feina, no? Sí, està de servei la Clara ara mateix. I hi ha moltes persones amb problemes de salut o persones grans que us necessiten, per tant,
a veure si aconseguiu una solució i, a més, que arribi ràpid, no? Perquè diu que la justícia, quan és lenta, llavors ja no és tan justa. No. A veure si arriba ràpid, que ja anem tard, i s'ho soluciona tot. Estarem en contacte i, quan hi hagi qualsevol altre moviment, doncs aquí tindreu aquests micròfons. Pues que són del poble i que són vostres. Moltes gràcies per convidar-nos. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies.